Del jueves 7 al domingo 17 de abril se celebra la 7ª edición del Sitges Tapa a Tapa. Te invitamos a que nos acompañes en esta ruta gastronómica, en la que 36 bares y restaurantes ofrecen su mejor tapa acompañada de una caña por solo 2,50 €. Per aquesta edició del Tapa a Tapa, al restaurant Pícnic presentarem una gamba a l'espatlla amb arròs d'ibèrics i una escuma d'allioli. És un plat molt mariner nostre i l'hem anat adaptant entre els gustos de carn i peix i crec que resultarà una tapa força interessant per tothom. Per fer aquesta tapa el que farem serà tenir la carn de la gamba preparada, l'obrirem per la meitat i la passarem per la planxa, que quedi la part de la carn al damunt. I molt poc feta, que no quedi seca sobretot. I després ja començarem a preparar el que és l'arròs d'ibèrics, fent un sofregit, començant per la ceba, deixant-la coure molt lentament, a poc a poc, amb una mica de llorer, i després hi posarem el que és la carn, el secret ibèric, una mica de cansalada, deixarem que es vagi agafant gust a l'oli i retirarem les carns. Després hi afegirem el que és el tomàquet i quan estigui ja tot ben preparat per fer la marca, aleshores tirarem un raig de rom i també el deixarem reduir. Després hi afegirem els bolets i l'arròs i quan estigui fet l'arròs prepararem el plat. El plat senzillament és la gamba oberta a l'espatlla i al damunt hi posarem l'arròs per acabar amb l'escuma d'allioli i la cremarem pel damunt perquè agafi una mica més de color. Bé, us esperem aquí al Pícnic perquè degusteu la nostra tapa amb aquesta 7ª edició del Tapa a Tapa i a part de les vistes que tenim doncs podreu gaudir dels nostres plats i dels arrossos que diuen que estan molt bé. Hola, soc Toni Alemany del restaurant Els Vikingos de Sitges. Anem a presentar-vos la tapa amb la que participarem amb el Tapa a Tapa aquest any, aquesta 7ª edició, i es diu trinxat d'ànec amb salsa de tamarindo i cruixent de iuca. Per l'elaboració d'aquesta tapa començarem a fer el trinxat. Ho farem a base de col, patata i l'ànec, la carn de l'ànec. Llavors, quan ho tinguem, li posem una mica de formatge cheddar per sobre i sobre del formatge cheddar una mica d'avellanes marinades amb pimentó de la vera i menta. Per un altre costat farem la salsa tamarindo. La salsa tamarindo la farem a base de reduir el tamarindo natural amb brou de pollastre i mel. Seguidament ho reduirem bé i ho reservarem. Al trinxat li farem un cop de forn i ho regarem una mica amb aquesta salsa de tamarindo i adornarem amb un parell de xips de iuca. Us esperem a partir del dia 7 aquí a Vikingos perquè proveu i degusteu aquesta tapa. Esperem que us agradi molt. Hola, este año en Cañateca Prado hemos optado por un solomillo de cerdo relleno de paté casero sobre una base de patata cocida y decorado con una cebolla caramelizada y un crujiente de bacon. Todo ello pintado con una reducción de vino tinto. La preparación de la tapa consta de 5 partes. Cocemos la patata y la maceramos con aceite y especias. Rellenamos el solomillo de paté casero y lo pasamos por la plancha. Caramelizamos la cebolla, hacemos el crujiente de bacon al horno y preparamos la reducción de vino. Para montarla, colocamos la patata en el centro del plato. Encima el solomillo, la cebolla caramelizada y el crujiente de bacon. Finalmente lo decoramos con la reducción de vino. Os esperamos del 7 al 17 de abril en Cañateca Prado y deseamos que os guste nuestra tapa.
Alentis Sitges Hotel and Restaurant. Un año más estamos encantados de participar en el Sitges Tapa Tapa del 7 al 17 de abril y nuestra tapa para esta edición se llama Cochinillo de Cielo. El cochinillo de cielo es un cochinillo cocinado a baja temperatura durante 10 horas a fuego lento y se sirve luego sobre una cama de una compota de manzana con una alcachofa crujiente encima. Además, este año nos complace poder ofrecer la tapa en versión para celíacos, de modo que la tapa puede ser adaptable para aquellas personas que padecen la celiaquía. Así que no lo olvidéis, del 7 al 17 de abril, venid a Sitges a disfrutar del Sitges Tapa Tapa y esperamos recibiros en el Alentis Sitges Hotel and Restaurant. Hasta pronto. Hola, soc la Neus de Deessa Santa Maria i us presento per aquesta edició del Tapa Tapa de Sitges la meva tapa, que és el Serranito d'Abril. Hem volgut donar una mica de lo nostre, que és el pernil ibèric, i espero que us agradi molt. Per elaborar la nostra tapa fem servir una base de pa amb tomàquet, unes rodanxes fines de tomàquet verd i un tros de llom que passem per la planxa, el marquem al moment per cada tapa, i una vegada tenim muntat tot això, llavors afegim unes tires de pebrot verd fregit i uns talls de pernil ibèric. Per acompanyar servim amb unes patatones fregides i una miqueta d'allioli, que és l'autèntico serranito. Us esperem del 7 al 17 d'abril al Deessa Santa Maria per gaudir un altre any del Sitges Tapa Tapa. I esperem que també tasteu els nostres productes ibèrics i la resta de les nostres especialitats. Y hasta aquí nuestra ruta del tapa a tapa de hoy. En el librito que conseguirás en cualquiera de los establecimientos adheridos encontrarás la papeleta para votar por la tapa que más te guste y participarás en el sorteo de 3 fines de semana en 3 hoteles de Sitges. En Boom Sitges, toda la información del Sitges Tapa Tapa.